Bon dia, ha arribat el moment. Finalment ens anem aquesta setmana al Japó. Bé, sí, ja sé que estic gravant aquest vídeo a ple agost, però la setmana vinent engeguem un projecte que fa molt de temps que estem planejant amb els companys d'Artisal Travel Photography. Si sou habituals a aquest canal o a les meves xarxes socials, ja ens coneixeu tant a mi com als viatges fotogràfics que faig amb Artisal. I ara, aquest octubre, posem en marxa un dels viatges fotogràfics que teníem planejats. Per als que sou nous aquí i encara no em coneixeu ni a mi ni als companys d'Artisal, jo sóc Josep Bautista, turistòleg i especialitzat en Japó i on hi vaig residir durant gairebé una dècada i haver realitzat els meus estudis allà a Japó, a més de ser fotògraf de viatges i moda. I ara, amb Artisal, que som una agència de viatges especialitzada en viatges fotogràfics per tot el planeta, emprenem de nou les expedicions fotogràfiques del Japó, cosa que em fa una il·lusió màxima i hem preparat amb molta cura aquest viatge. Doncs, si us voleu fer una idea del que hem preparat i com ens anirà aquest viatge d'octubre 2023, ens podeu seguir per les xarxes socials, on jo aniré posant a diari com ens va el viatge i les activitats que hi fem, tots els enllaços a la descripció d'aquest vídeo. També us deixo l'enllaç a la pàgina web d'Artisal perquè feu un cop d'ull a les nostres properes expedicions al Japó i també per si us interessa fer algun altre viatge fotogràfic dels que tenen en el seu llistat. Si teniu qualsevol dubte o voleu més informació, no dubteu en preguntar-nos tant a mi com a través de la pàgina de contacte d'Artisal i estarem encantats de tenir-vos amb nosaltres en els nostres propers viatges. De moment ens podem veure a través d'aquest viatge que anirem posant a les xarxes. I ens veurem també en aquest canal de YouTube a la tornada del viatge a Japó. Així doncs, ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!